Bona vespre a tots i a totes, benvinguts. He sentit molt agraïts que hàgiu triat el poble d'Aielo per a presentar el vostre treball, el vostre interessant llibre i el poble on es va crear el Paixerell, que és de 1907. Els creadors són els germans moixentins Leonardo i Francisco Carreras. Leonardo era mestre a Aielo i Francisco era retor destinat a la Pobla d'Arenós. Afortunadament, la filla de Leonardo, Maruja, va conservar l'original i als anys 90 faria donació d'una còpia a la Biblioteca Municipal. La biblioteca va estar creada per el seu pare, juntament amb l'Esbelda, i Maruja sempre ha demostrat un gran afecte per ella. I any a any ampliava les seues donacions, el fons i l'arxiu personal de Leonardo Carreras. Maruja també donaria l'original de la curiosa publicació Versos que els festers de Sant Ingraci Màrtir li dediquen en 1906 i que així els autors desconeixien aquesta obra. Ja m'han dit que vindran a veure el fons de Leonardo, a veure què encontrem. M'agradaria també tindre per a ella un xicotet record que es va deixar en febrer de l'any 96, amb 96 anys, deixant un important llegat del seu pare, que ella sempre ha cuidat i ha mantès obert als investigadors. A nit, al ple de l'Ajuntament, li concediren a títol pòstum un dels premis del 9 d'octubre 2025. I així us presenté als autors, els dos casualitats són Francesc Martínez Gallego. No te puedes imaginar cómo os confundís. Tienes que darle alguna cosa de ellos a la vida a mí y al revés. No crec. No hay una proximitat real. Francesc és catedràtic de periodisme de la Universitat de València i doctor en Història. Dirigeix el grup d'investigació en Història de la Comunicació i de la Cultura Mediàtica. Va ser president de l'Associació d'Historiadors de la Comunicació, és guionista de cinema documental i és autor d'articles en revistes científiques i de diversos llibres, entre els quals Espírit d'associació, cooperativisme i mutualisme laics al País Valencià, 1834-1936, o Samuel Ros, de l'humor nuevo a la camisa vieja, de 1945, de l'any 2019. I Francesc Martínez Sánchez és periodista, historiador. El seu àmbit d'investigació especialitzada és la premsa comarcal i els mitjans de comunicació valencians en català. És professor associat del periodisme de la Universitat de València i cap de redacció de la revista SAO i membre de la Societat Catalana de Comunicació de l'Institut d'Estudis Catalans i investigador de l'Associació Espanyola d'Investigació de la Comunicació. A més, és el president de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Horta Sud i director del Museu del Palmito d'Aldaya. En l'ambient periodístic ha publicat Periodisme contra les cordes, el valencià en els mitjans de comunicació, i el periodisme local i comarcal, la comunicació valenciana de proximitat, entre més. Bona vesprada. En primer lloc, moltíssimes gràcies a la presentadora. Francesc, m'ha emocionat quan t'ha dit Sánchez. I no ha dit Sanchís. M'ha emocionat perquè darrerament les coses, el cognom està canviant a gran velocitat. Bé, també vull agrair a totes les persones així presents per fer l'esforç de vindre a la presentació del nostre llibre. Estic emocionat perquè damunt tinc així exalumnes, és una cosa que no exalumnes que a més han tingut una vida després de ser alumnes meus realment brillant, realment interessant i a veure, ho se sent responsable però també se sent pagat, com diuen en la meva ribera, se sent pagat perquè
enorgullit perquè vol veure que la gent que forma a continuació té un esperit d'empreniment en les coses de la cultura, en les coses de la política, en les coses que siguen, però que la formació és la base de tot això. Molt agraït a tots i als meus ex, moltíssimes gràcies també per estar així. Francesc i jo volem donar també, com no, les gràcies a l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, que dirigeix l'amic Torró, així present, i a la, per supost, a la Biblioteca Pública Municipal de Gartif i Sal, de Aielo del Malferit, on ens trobem, per haver-nos convidat a la presentació del llibre de la premsa valencianista 1837-1977. L'obra, la premsa valencianista, ha estat reconeguda amb 2 guardons d'enorme prestigi dins de l'àmbit editorial universitari. El llibre ha rebut el premi a la millor coedició interxarxa en la 7a edició dels Premis Joan Lluís Vives, concedit per la xarxa Vives d'Universitat, i també ha rebut el guardó a la millor coedició interuniversitària que atorga la Unió d'Editorials Universitàries Espanyoles. Això és un mèrit editorial. Com veuran vostès, estem davant d'un llibre que pesa 300-400, les pàgines són d'un gramatge espectacular, la portada tot és bonic en el llibre, ara la cosa és nostra, és arribar el nivell de qualitat al nivell estètic de la publicació. No sé si ho haurem aconseguit o no ho haurem aconseguit, espero que sí, Francesc. Els guardons, com dic, reconeixen la col·laboració entre 3 universitats, no és freqüent, públiques valencianes, la de València, la Universitat Politècnica de València i la Universitat d'Alacant. I he de dir que l'obra ha comptat també amb el suport de la Fundació, un suport inicial i al llarg de tota ella, de la Fundació Josep Irla, que ha estat evidentment fonamental. Francesc i jo aprofitem i volem donar les gràcies públicament a Josep Vall, el responsable de l'edició per part d'esta fundació, que ha treballat de valent i ens ha fet treballar a nosaltres també de valent per aconseguir una obra, amb tanta presència com la que presentem. Josep era el nostre aliet, anava i venia entre arxius i hemeroteques, ens duia exemplars digitalitzats i de tant en tant descobria algunes joies. Sense ell, el llibre no seria el mateix. Jo sí que vaig passar amb les diapos, vostès facin com a que les veuen. Per favor. Clar, és que ens havíem preparat, tant Francesc i jo, la xerrada en funció del PowerPoint que portàvem. Aleshores tenim que veure, i és una llàstima que no puguem veure vostès, però no passa res, la imaginació al poder. La premsa valencianista del llibre ofereix un recorregut, pensem que exhaustiu, per l'evolució del valencianisme polític, però també del valencianisme cultural, a través de les publicacions periòdiques, des d'inicis del segle XIX fins a la transició democràtica. Una de les seues innovacions en matèria de catàlegs de premsa és l'ús que fem de l'adjectiu valencianista. Li donem un significat, jo penso que prou més ample del que venia emprant-se fins a l'actualitat. És de caire cultural, polític, festiu, i el resultat és un llibre on apareixen 448 publicacions, a les quals caldria afegir 79 títols que no hem localitzat físicament, però que sabem que existiren i que ocupa 611 pàgines. Es tracta d'un llibre gràfic, esplèndidament il·lustrat, perquè tindre la portada era la condició per incloure el periòdic i les portades sovint pertanyen a dibuixants i pintors d'un mèrit extraordinari, com ara Artur Ballester, Ricard Boix, Lluís Dubon, Enric Guasp, Josep Lluís Hernández, Josep Peris, Josep Renau, Josep Segrelles, Antoni Berger i, m'agrada molt citar, el del meu poble, Manuel Boix, el gran pintor Manuel Boix. Bé, cadascuna de les capçaleres incloses, una per pàgina, tret de les considerades més rellevants que n'ocupen dues, com ara la que jo tinc en pantalla, que és Acció Valenciana, incorpora 3 elements. Quan vostès el llisquen, és això el que veuran. La fotografia del primer número de la publicació, i si no hem pogut obtindre la del primer número, la que estava disponible en la biblioteca o arxiu corresponent. A continuació, una fitxa tècnica, editor, director, redactors, col·laboradors, impremta,
primer i darrer número, periodicitat, etc. I finalment, un text no molt llarg, però que sovint ultrapassa el caràcter descriptiu i vincula, és el que pretén el periòdic en qüestió, amb el context i la història valenciana del moment, lliurant així un marc interpretatiu per a cadascuna de les capçaleres. Jo recordo perfectament quan, per exemple, treballàvem sobre el Paixarell, treballàvem sobre allà el Malferit, i clar, el que volíem era contextualitzar en la política, la cultura, d'Aielo del Malferit, una publicació d'aquestes característiques. Això ens va fer escorcollar moltíssim sobre el poble en el qual estem per poder dir alguna cosa que fera entendre al lector en què consistia la publicació que estem presentant-li, que estàvem i estem presentant. El fet d'estar escrit en valencià, qualsevol periòdic, li dona, com és lògic, independentment de la seva tipologia i de la seva ideologia, carta de naturalesa per formar part d'este llibre. La intensitat amb la qual el periòdic empra el valencià és una qüestió secundària, perquè una de les característiques històriques de la premsa valencianista és el seu caràcter molt sovint bilingüe. Més enllà de les proporcions entre l'ús del valencià i del castellà a determinades publicacions, hi ha també alguns periòdics quasi íntegrament escrits en castellà i que els autors, Francesc i jo, hem considerat que devien formar part de la relació. No en són molts, però són, pensem, rellevants. Són aquells que posaren interès perquè se'ls atribuïra l'epítet de valencianista, com ara el Boletín de la Societat Castellonense de Cultura, el diari La Correspondencia de València, almenys en una determinada etapa de la seva llarga existència, o, per exemple, València Semanal, el famós setmanari que va viure a la ciutat de València entre el 77 i el 80, en el moll de l'os de la transició. Si es compara la premsa valencianista, és a dir, el nostre llibre, amb els catàlegs existents fins ara, el primer que sobta és que el nostre guanya, i per molt, en quantitat de títols a grans clàssics com Josep Navarro Cabanes, el seu catàleg, com Joan Givanel Guinàs, el seu catàleg, o Joan Torrent i Rafael Tassis, el seu catàleg. He citat els tres, diguem, més utilitzats per als estudiosos. La nòmina, en aquests casos, és molt menor que les 448 publicacions que nosaltres oferim. Clar, la qüestió és per què? Perquè nosaltres n'oferim moltes més. No és que hagin aparegut, no sé, en funció de les estranyes circumstàncies, que va. He de dir que, en primer lloc, es tracta d'un llibre que intenta no deixar fora cap publicació valencianista independentment del seu lloc d'edició. La qual cosa ens ha fet incloure 68 llocs d'edició, 68 localitats o ciutats. Certament hi destaca moltíssim la ciutat de València, més del 63% de totes les publicacions que n'hi ha de les 448 publicacions s'han editat a la ciutat de València. Però també hi ha una ampla representació d'altres ciutats i pobles on es van editar periòdics valencianistes, comarques alacantines, castellonenques, valencianes. Aielo del Malferit, per exemple. Hi ha, a més, altres ciutats espanyoles, com Madrid i València, on també es van publicar periòdics d'esta naturalesa, i diverses publicacions enllestides per valencians o per descendents de valencians a França, Argentina, Mèxic, Uruguai, Xile, Brasil i algun altre. En segon lloc, en són tantes perquè el percentatge d'ús del valencià per a nosaltres, com he dit, no era determinant, com sol ser-ho en altres catàlegs. La major part dels catàlegs, si no tenen més del 50% escrit en valencià, no els consideren com a premsa en valencià. Nosaltres hem pensat que això era un error per les circumstàncies sociolingüístiques de cadascun dels moments i pel que he dit abans, perquè som un territori en algunes parts del qual es parla directament en castellà i perquè convidava per una sèrie de raons que després explicaré a escriure amb les dues llengües. Per tant, estan tots encalits. En tercer lloc, la periodicitat tampoc no és un límit. Hi ha des de diaris fins a anuaris. Per exemple, en els altres catàlegs els anuaris no apareixen, no solen aparèixer. I fins i tot hi ha algunes publicacions de periodicitat més que dubtosa.
En cinquè lloc, els autors i l'editor, Josep Vall, hem mirat i remirat una gran quantitat d'hemeroteques públiques i privades, repositoris i arxius, amb la qual cosa hem fet troballes inèdites, desconegudes fins ara, i que per primera vegada queden referenciades en aquest llibre. El món digital ens ha ajudat, òbviament, de manera extraordinària. Per altra banda, he de dir també, així la modèstia ens ha d'acompanyar, perquè sabem de què es tracta, que estem segurs que més d'un títol s'ha quedat fora, injustament s'ha quedat fora del llibre, injustament i involuntàriament, perquè nosaltres ho hem intentat, però sempre hi ha alguna novetat que continuarà eixint en el futur. Bé, per als futurs investigadors, tasca. La quantitat i la diversitat de periòdics valencianistes pensem que interpel·la al lector i dibuixa una tipologia, diríem que ben concreta, dels usos del valencianisme cultural al llarg de la història contemporània. Així posa la periodicitat, en pantalla tinc la periodicitat de les publicacions, la durada de les publicacions, i la veritat és que la varietat és el que predomina. No vaig a fer repàs exhaustiu perquè seria massa llarg. Això sí, guanya, i guanya per golejada, la premsa satírica, sovint política i la major part de les vegades republicana, tot i que no sempre. En tot cas, hi ha l'esbós d'una primera conclusió. L'esforç, donat el pes de la premsa satírica. L'esforç per connectar unes idees republicanes o tradicionalistes amb una societat que parlava dues llengües, però que dominava molt millor el valencià que el castellà, va motivar a diverses ideologies polítiques, però molt especialment al republicanisme, a escriure en valencià i en clau satírica, perquè la sàtira és sempre crítica i invectiva, perfecta per anar a la contra, i per tal d'estendre aquestes ideologies socialment. No és una qüestió historiogràficament menor, perquè obliga a revisar una certa visió del republicanisme, especialment del republicanisme blasquista, tan rellevant als nostres pobles i especialment a València ciutat en el primer terç del segle XX, vinculat a criteris centralistes o purament castellanòfons. Sembla que no va ser així en absolut i que el front valencianisme del republicanisme, també del republicanisme blasquista, va ser inicialment utilitari respecte a l'idioma, però ben aviat esdevingué un vincle amb el federalisme, l'autonomisme i formes diverses, diguem, de desig d'autogovern. Personatges com Eduard Guillot, Enric Trullenque, Roger Botí, periodistes i directors de periòdics escrits en valencià, ahí estan, ho certifiquen i, com dic, es pot veure perfectament en el llibre. Després de la premsa festiva, la més rellevant és la premsa festiva. Després de la premsa satírica, la més rellevant és la festiva. La primera recull quasi el 30% de les publicacions, la segona més del 16%, però aquesta premsa festiva li la deixa, el més festiu dels dos és francès, aleshores li la deixa d'ell. Jo me'n vaig a endinsar-me una mica en la premsa satírica. La vena satírica valenciana semblava en altre temps inesgotable. No fa molts anys, no fa poc de temps, vaig escriure un article fins i tot amb aspiracions científiques que era una mena de plany de lament per la desaparició de la sàtira valenciana. Ara n'hi ha molt poca sàtira entre nosaltres, molt poca sàtira, almenys sàtira periodística. El nostre llibre arranca amb el Mole, els meus alumnes d'això se'n recordaran molt bé, no sé si ho vaig contar jo o Toni Laguna, però un dels dos segur, que feien barqueta a nosaltres. El Mole, editat per Josep Maria Bonilla, amb la participació de Josep Bernal Tibaldoví, el gran suecà, o de Pasqual Pérez, l'aclimatador de la fotografia a València. És un periòdic fonamental perquè va generar un estil que passava per tres elements i que recorrerà tota la premsa satírica valenciana almenys fins la Guerra Civil, com a poc fins la Guerra Civil. En primer lloc, era un periòdic conversacional, en el qual una sèrie de personatges, Pataca Grossa, Cento Formal, Napicol, Garrofa, raonen i construeixen una visió plural, dialèctica, sobre la realitat. Òbviament, el que feia el Mole era incorporar l'herència que venia de temps medievals i renaixentistes
dels col·loquis i dels raonaments, i les obres populars que anaven de mà en mà i que solien vendre els cecs enrolats en la confraria de cecs oracioners de la Vera Creu de València a tot el regne, perquè tenien l'exclusiva de la venda. En segon lloc, era un periòdic doctrinal, que pensava que la millor manera de difondre el liberalisme popular i radical era fer-ho en la llengua que parlava i entenia la majoria social. Fet des de València, pensava en València ciutat i en les contrades més pròximes, l'Horta, la Ribera, les comarques centrals. La veritat és que Sancho Guarner, per exemple, no va voler incloure el Mole entre els periòdics de la Renaixença pel seu caràcter polític, però pot ser no encertar, perquè jo no conec periòdic que no siga polític. Una altra cosa és que, diguem, vulguin amagar, però això és una altra qüestió. I en tercer lloc, el model del Mole va establir també una forma de parlar, és a dir, una forma d'escriure, un model lingüístic, que ells anomenen el valencià tal i com es parla. Lògicament, com es parlava a les comarques de l'Horta i de la capital. Tanmateix, molts periòdics com els que hi ha en les pàgines del nostre llibre, el Guitarró d'Alcoi, el Culleró d'Alacant, etc., empraren aquest llenguatge fins al punt d'estandardisar-lo, com una mena de valencià satíric normatiu. Això està començant a estudiar-se, és a dir, el valencià que emprava el Mole i que era el valencià de les comarques vinculades a la ciutat de València, pròximes a la ciutat de València, acaba sent el valencià emprat per premsa castellonenca o per premsa alacantina, encara que, lògicament, en aquests pobles el valencià, la parla valenciana, era clarament diferenciada en relació a l'Horta. És a dir, fins a aquest punt va ser important el Mole. Els nostres companys filòlegs estan treballant molt en aquest camp en l'actualitat. Totes les publicacions que analitzem, satíriques, tenen, com dic, aquest registre lingüístic. Vist des d'avui, sol ser malentès, ho dic clarament, perquè, com saben, durant la transició es van invertir els usos lingüístics. És a dir, semblava que una publicació valencianista només poguera emprar un valencià culte, i això en el passat no havia estat així. Però vull deixar-vos unes preguntes damunt la taula. Quin valencià calia utilitzar quan el periòdic s'adreçava a una societat majoritàriament analfabeta i poc i mal escolaritzada? Quin valencià calia emprar si volien fer-se entendre? Quin valencià calia utilitzar si pretenien convertir els lectors en ciutadans liberals, demòcrates o republicans? Pense que des del seu punt de vista, des del meu també, però jo no opine, era un encert, un absolut encert, perquè el Mole arriba a tirar de l'ordre dels 5.000 exemplars. Vostès saben, 5.000 exemplars en una època en què la gent no sap llegir, és una autèntica barbaritat, perquè el que feien amb el periòdic era llegir-lo a la fresca. A poqueta nit s'asseien i llegien. Una persona que tenia rudiments de lectura podia llegir-li a 20, 30, 40 persones. És a dir, els 5.000 deguem de multiplicar-los per molt. No som capaços de dir per quant, però per molt, per a entendre el punx fins a on arribava un periòdic o els periòdics d'esta naturalesa. Els grups dominats a la ciutat de València, especialment a la ciutat de València, molt menys aficionats a la sàtira. No recorden vostès que el gran poeta romà llatí Horaci va dir que la sàtira servia per a corregir els costums, i aquestes persones evidentment no volien que els corregiren ni les costums ni res, els anava molt bé. Se n'adonaren immediatament de la força doctrinal de la sàtira democràtica, és a dir, del Mole i dels que li feien costat, que eren molts, i buscaren antídots. Per exemple, el Marquès de Campo, que des de 1843 fins 1880, és a dir, pràcticament tota la segona meitat del segle XIX, va ser el verdader cap del conservadorisme polític valencià, comprar a un literat jove i espavilat, que en l'actualitat té una gran fama, Rafael Maria Liern, i la seva publicació, el Saltamartí, que havia començat en l'estela del Mole, i l'abandonar i entrar a la gresca amb ell, però oposar-se al Mole, al Tionello, és a dir, a totes les publicacions satíriques de caràcter liberal o democràtic que hi havia en aquest moment
a les contrades valencianes. Bé, no era la primera volta, la primera vegada que el conservadorisme imitava, diguem, estratègies rivals. Però, finalment, la premsa satírica, clar, com ja no era només una premsa liberal democràtica, liberal republicana, acabà abastant una quantitat enorme de formes de veure el món, és a dir, d'ideologies. Encara que el vincle més exitós, no em cansaré de repetir-ho, va ser entre la sàtira i la premsa republicana. Però, per exemple, aparegué a València en la dècada dels 80 el Palleter, que era una publicació tradicionalista, carlina, que, atenció, ja no estem en els anys 30-40, ara estem en els 80, els índexs de lectura han augmentat de manera... L'escolarització dels xiquets no és que siga per a tirar coets, però estem parlant que ja quasi tots van a l'escola fins als 9, 10 anys, més no. Doncs bé, estem parlant d'una publicació Palleter que arribarà a tirar de l'ordre dels 50.000 exemplars. Això, en fi, ve pujant. I si parlem de republicanisme i valencianisme i de la seva conjuminació en la premsa satírica, hi ha almenys 3 personatges fonamentals que s'expressen periodísticament i en valencià. El citaré i diré alguna cosa sobre la seva trajectòria, però no vull estendre'm, perquè he de donar-li pas també a Francesc. El primer és Constantí Llombart, l'autor dels Fills de la Morta Viva, el gran inspirador de la Renaixença valenciana, un personatge absolutament clau que va publicar una gran quantitat de papers periòdics en valencià i que jo diria que marcà, i després ho aclariré amb més detall, marcà una època no tant per la seva obra. A mi, jo he estudiat la seva obra, he publicat la biografia de Constantí Llombart, però si alguna cosa té extraordinària Constantí Llombart són els seus deixebles. Era un mestre. Era un mestre pobre, era un mestre que passava molta fam, era un autèntic bohemi, però amb una capacitat extraordinària per a fer colla. Agafava els seus alumnes, eren peripatètics, com els antics grecs. Se n'anaven a passejar, els seus alumnes quasi tots eren universitaris, que saltaven les classes i se n'anaven amb ell al Cabanyal, a les zones de l'Horta, a xerrar d'allò diví i d'allò humà, i feren un grup extraordinàriament sòlid, i tots els deixebles, absolutament tots els deixebles de Constantí Llombart van ser a continuació o grans literats, o grans periodistes, o el més sovint les dues coses juntes. I clar, s'expressaren, no universalment i no sempre, però s'expressaren molt sovint en valencià. A continuació, l'altre personatge és Manuel Lluch Soler. Manuel Lluch Soler és un dels deixebles de Constantí Llombart. I Miguel Cebrián Mezquita els cita els dos junts com si foren un, perquè els dos són els responsables, Cebrián Mezquita també alumne de Constantí Llombart, perquè els dos són els responsables de la primera latraca. La primera latraca aparegué en 1884, acabà en 1892 perquè caigué mal Lluch Soler, que era el principal impulsor. La traca és molt important, perquè estem ja en plena restauració, hi ha moltes restriccions en matèria legislativa per a la premsa, més encara si la premsa és republicana i més encara si la premsa és anticlerical. I la traca és tot això. La primera traca és tot això, és profundament republicana, és anticlerical, a més, va contra les principals institucions, diguem, civils, culturals, universitàries. Hi ha la política, singularment amb el naixement, a partir del periòdic La València Nova, en 1906, d'una premsa que pretén deixar arrere el valencianisme cultural i aposta per una perspectiva que va del regionalisme a la conversió del País Valencià en un estat federal amb la resta dels països ibèrics. Jo dic d'aquesta manera precisament perquè traduïsc a la premsa del moment. València Nova, per començar pel principi, 1906, era un quinzenari que es definia com a regionalista, perquè amb aquest epítet es podia encabir a tots els joves de dretes i d'esquerres que aspiraven a l'autonomisme. València Nova era el producte d'una famosíssima conferència que es va fer en 1912
dos a la seu del Ratpenat, per un metge blasquista, republicà, federal, que li deien Faustí Barberà, i que el discurs s'anomenà de regionalisme i valentinicultura. També era el producte de la formació de Solidaritat Catalana, un moviment unitari catalanista on hi havia nacionalistes, carlins, regionalistes, republicans, un melting pot, com diuen els anglesos. València Nova impulsarà la primera assemblea regional valenciana i fins i tot, imitant el model català, impulsarà una solidaritat valenciana de caràcter electoral. Però el republicanisme valencià, majoritàriament blasquista, però també sorianista, fins i tot per al republicanisme valencianista, li resultava molt difícil fer barqueta, conjuminar-se amb els carlins tradicionalistes o amb els dretans més catòlics, perquè eren anticlericals ells, ni que fora en nom d'una pàtria comuna. De manera que el periodisme del valencianisme polític va néixer, València Nova, mostrant les contradiccions que anaven a acompanyar-lo al llarg de tota la seva existència. És a dir, la gran quantitat de fractures internes que va produir des de l'inici. En tot cas, València Nova, 1906, va esperonar la veu del valencianisme polític reduït aleshores a un grup de joves intel·lectuals i de professions liberals de la ciutat de València i com a molt d'alguns pobles de comarques centrals o de les ciutats de Castelló o d'algun rector com allà de Malferit, n'hi havia prou. De manera que van començar a aparèixer publicacions quasi sempre efímeres que empentaven en la mateixa direcció. Estan ahí, n'hi ha més dels que vaig a citar. Lo crit de la pàtria, Renaixement, Terra Valenciana, Joventut Valencianista, La nostra terra, València, La Senyera, Pàtria Nova, El poble valencià, La correspondència de València, Renovació, El crit de la muntanya, l'agrupació regionalista d'Ontinyent, també hi ha una publicació important en aquest àmbit, o el defensor de la Vega entre moltes de l'Horta de València, entre moltes altres. Renaixement, per exemple, per quedar-me en alguna d'elles, va succeir a València Nova en 1907. En la seva capçalera figurava el següent lema: Règiment, escrivien un valencià no normatiu, les normes del 32 encara no estaven ahí. Règiment, autonomia tan àmplia com se puga obtindre pels municipis i regió valenciana. Llengua, l'ús oficial de la nostra llengua en la regió i en les relacions d'esta a lo poder central. Personal oficial, tres coses, aquesta és la tercera, que siguin valencians tots els que en nostra regió desempenyen càrrecs públics, inclosos els governatius i administratius, que depenguen del poder central, i els militars que impliquen jurisdicció. Fort, fort. Pensen vostès que molts polítics de l'època, diputats a part, eren puneros. És a dir, venien al districte, però venien de llocs molt apartats, sovint d'altres províncies espanyoles, i el cas és que ni coneixien el districte, ni coneixien a la gent del... no coneixien res. Aleshores, clar, el valencianisme així és utilitari també, que sigui una persona coneguda la que nosaltres puguem elegir, la que ens governa en proximitat, etc. O una altra, el Crit Valencià, una altra publicació de 1912, que, per exemple, va poder constatar el fracàs electoral del primer valencianisme, que s'estava allà contra la paret, i del Centre Regional Valencianista, i va apostar per la paciència i per ampliar la base social del valencianisme, no només apel·lant als sentiments de pertinença, sinó també als interessos comercials, industrials o agraris. Per la seva banda, la seva durada entre maig i agost de 1912 és indicatiu del resultat. Ni tan sols els periòdics que volien ampliar la base social del valencianisme, no només parlant de cançons, de senyeres, no, fins i tot ells no tingueren un recorregut massa gran. El llibre, el nostre llibre, revisa també a consciència la premsa regionalista, nacionalista, dels anys de la Segona República, de la clandestinitat franquista i de l'arrencada d'una etapa que encarava una democràcia amb alents valencianistes, intel·lectualment fundats, posterianisme, etc., i amb organitzacions polítiques i sindicals molt impregnades pel valencianisme. Pel que fa a la Segona República i a la guerra, de la resta se'n ocuparà Francesc,
El panorama és ben interessant, perquè tots els grans debats actuals suren en la premsa d'aleshores. La divisió entre valencianisme de dretes i el d'esquerres i la impossibilitat d'un terreny periodístic comú es va fer palès amb el fracàs d'Acció Valenciana, Avant o El Camí, que són importantíssimes, però que ja que reconeixen que la seva durada va ser molt poca. Per exemple, el periòdic Acció de 1934 era portaveu del Partit d'Acció Nacionalista Valenciana, que era l'exponent d'un valencianisme conservador i molt pròxim a la dreta regional valenciana, mentre que el setmanari castellonenc Esquerra, el mateix any, representava el partit Esquerra Republicana del País Valencià. 2 anys més tard, el Popular, valencianista d'esquerres de la ciutat de València, feia el que Esquerra, el periòdic Esquerra, havia fet a Castelló, és a dir, confrontar-se amb Acció i amb tots els periòdics valencianistes, diguem, de sensibilitat de dretes. El debat esquerra-dreta no era l'únic. També hi havia, i pot ser tant o més important, el del valencianisme estricte o el pancatalanisme. Els sona actualitat? Doncs això passava en els anys 20 i 30. El primer, el valencianisme estricte, assumit per alguns elements de la dreta catòlica, especialment pel molt peculiar Josep Maria Ballarri, que té una gran quantitat de publicacions en aquest llibre, editor, com dic, d'un grapat de diaris valencianistes i autor, això és molt significatiu, l'any 31, del fullet El Perill Català. Però també assumit per un bon grapat de republicans. I el segon, el pancatalanisme, vinculat a un grapat d'intel·lectuals progressistes i a la dreta moderada de l'estil del banquer Joaquim Reig, que per exemple va ser qui va impulsar l'únic intent de crear un diari en valencià en els anys 30. Ho va aconseguir. En 1936 aparegué l'Hora, durant 3 dies. I això ho diu quasi tot. Hem dit que la premsa vinculada a la vida literària i a les col·leccions literàries té també molta importància en el nostre catàleg, a banda de la satírica i de la política. Al final representa, dins d'aquesta enorme varietat a la qual he fet esment, el 7% de les publicacions. Aquest tipus de publicacions va tindre un temps molt fitat, molt determinat, que bàsicament és el primer terç del segle XX, encara que lògicament tingué antecedents. Els grans antecedents tenen a veure, i vaig a votar-me, tenen a veure amb l'aparició de l'Horrat Penat, l'associació, però també les revistes, el calendari Llemosí, del mateix Constantí Llombart, les iniciatives, l'altre, l'Horrat Penat dels anys 80, hi estava Constantí Llombart, però també estava Teodoro Llorente, que recorden que en aquest moment era el director de les províncies i representava el conservadorisme, de fet era el president del Partit Conservador, valencià. Dit això, citats aquests somerament els antecedents, diria que per la porta que obriren aquestes publicacions literàries, que s'ocupaven de la literatura, de la poesia molt especialment, per aquesta porta començaren a entrar altres publicacions que a mi em resulten molt més interessants, de l'estil de la il·lustració llevantina, el cuento del diumenge, el cuento valencià, rondalles noves, el Micalet, el cuento del dissabte, la terreta, Ofrena, Nostra Parla... La relació és enorme, I es tracta de revistes que bàsicament, n'hi ha menys, però bàsicament hi ha dues tipologies, almenys jo voldria centrar-me en dues tipologies. En primer lloc, n'hi ha molt de cuento, teatro i rondalla, és a dir, títols que comencen per cuento, teatro o rondalla. Per tot arreu d'Europa aparegueren pel 1900 publicacions que eren el suport de novel·les curtes, de diferent caràcter. Les que més èxit van tindre van ser les citalíptiques. Sabeu, citalipsis era la pornografia de l'època, però una pornografia literària, no en imatges, sinó en paraules. A València hi ha molt bons exemples de revistes citalíptiques que són literàries, que ofereixen literatura, de vegades literatura d'una gran qualitat. Ahí estaven publicacions com Bésame o El Piropo, de l'editorial d'Arceller, clar, d'Arceller estaven per tot arreu. Però també van ser molt rellevants les literàries, a les quals ara vull dedicar uns segons, perquè donaren suport a nous corrents estilístics, per exemple el modernisme es va generar dins d'aquestes publicacions, el modernisme literari dins d'aquestes publicacions, i permeteren
la gran represa de la literatura en valencià. No existia literatura en valencià. No existia, jo diria que no existia literatura, havia existit en el passat, però fins l'aparició, en 1908, del Cuento del Diumenge. Lluís Bernat, un republicà, primer blasquista, després sorianista, llançà el Cuento del Diumenge i va dir això en el número 9 d'agost. I va dir això: se proposem fer afició a escriure i llegir en valencià. La literatura valenciana està morta, morta catalèpticament. No és impossible un renaixement de la literatura valenciana començant a escriure tal i com se parla avui, per anar a poc a poc netejant, polint l'idioma de paraules i modismes que no siguen els nostres. Tot això és qüestió de temps. És a dir, ell venia de la tradició del mole, però apuntava, lògicament, a polir el valencià que s'emprava en l'àmbit literari. La veritat és que la intuïció d'aquest Lluís Bernat, diguem en el llibre, va ser clau, més enllà de les polèmiques que ja va tindre aleshores sobre el registre lingüístic que calia emprar. En 1914 la revista la va comprar, com no, Carceller, l'editor de La Traca, l'editor de les revistes psicalíptiques, de les millors revistes de bous que s'editaven en València i en Espanya, en fi, l'editor de quasi tot, i la va incorporar, diguem, a la seva empresa. Li canvià el nom, continua dient-se el Cuento del Diumenge, però si abans era en CH, ara el diumenge és en G. És a dir, allò de polir la llengua, se'n recorden de Lluís Bernat? Allò de polir la llengua, ell començà, clarament començà a fer-ho. I en temps anteriors a les normes de Castelló, que són del 32, jo estic parlant de 1914. Però és que, a més, quan deixà de publicar el Cuento del Diumenge, publicà la revista Nostre Teatre. Però és que, a més de publicar la revista Nostre Teatre, muntava un teatre físic en el Cabanyal, que encara està allí, que ja m'agradaria que les autoritats prestaren atenció a aquestes coses. A mi pareix que és el teatre més important de la història del teatre en València contemporània, i allà està morint-se fins que la Piqueta m'imagina que derrocarà. És una llàstima, és una llàstima. A mi, volia deixar damunt la taula una cosa. Jo li tinc un amor especial a Vicent Miguel Carceller, però volia deixar clar que Carceller és l'home més important en la història del valencianisme cultural i no sé si fins i tot d'una lectura federal ibèrica del valencianisme polític. En tot cas, jo sempre ho reivindique i continuaré fent-ho. Dins de l'òrbita d'aquestes grans revistes literàries, ja anant-me'n als anys de la República, bé, tenim coses tan interessants, publicacions tan interessants com La República de les Lletres, quaderns de literatura, art i política. Una revista trimestral que va estar a disposició del públic des del 34 fins al 36, promoguda per Miguel Durán i Tortajada, i per citar el nom, perquè jo crec que molt coneguts, molt poquets, Carles Salvador, Enric Valor, Emili Gómez Nadal, Gabriel Alomar, intel·lectuals d'una talla extraordinària. No vaig a endinsar-me, però sí a dir una cosa. Si les coses que escrivien en aquesta revista persones, com les que he citat, d'una qualitat intel·lectual extraordinària, van acompanyades de portades fetes per Josep Renau, com és el cas, la veritat és que donava ganes de comprar la revista. I no sé què hauria passat amb ella, si la Guerra Civil no l'hauria interromput, perquè realment era una revista molt interessant. I així em queda, la resta per a Francesc. En tot cas, deixa'm dir una cosa més, és molt evident que la premsa vinculada a la sàtira i a la literatura, tant o més que el periodisme del valencianisme polític, almenys en la preguerra, dibuixaren els trets fonamentals d'una premsa en valencià i d'una premsa valencianista que ocupava més espai del que se li sol reconèixer. I això és un poc el que volíem invertir. Francesc i jo pensem que el nostre llibre és una invitació a construir futures monografies. Segurament no les farem nosaltres, però qui vinga darrere, que obri la porta. Francesc. Repetir l'agraïment a l'organització, a la biblioteca, al públic assistent i continuar en la línia. Sí que parlaré de les revistes festives, de les revistes polítiques
de la segona fase de la premsa valencianista política, que és la premsa clandestina, molt interessant. Bé, ara comença, no? Parlem un poc de les revistes festives que suposen el percentatge més elevat després de la premsa satírica, sobretot les revistes falleres. La revista fallera, que no són èxites de falla, no n'hi ha que confondre, sí que tingué una mala premsa en la transició per això de l'enfrontament. La transició va fer una ruptura en passar del valencianisme per enfrontar dos moviments, el que seria el laberisme i el catalanisme, per això ja parlarem després. Però darrere de les revistes falleres, la primera que apareix, que és l'Aranya Negra en 1888, celebrena, darrere de les revistes falleres fins a la Segona República han estat els intel·lectuals, escriptors, poetes, els més importants que tenim el País Valencià. No hi havia un divorci, com passant la transició, entre les falles i la intel·lectualitat, precisament perquè les falles en la transició s'orientaren cap a l'anomenat laberisme. Però això és una altra història. Però el que estava dient en francès de fer monografies independents, la premsa fallera se podria prestar a ser una monografia. Les revistes falleres comencen com l'Aranya Negra en una falla normal que no fa el seu llibret, sinó que es comença sent una revista de caràcter polític. Fallera, satírica, però no era la premsa satírica que estàvem comentant, sinó una barreja. I tenen una característica, que volen visualitzar les falles, les altres falles que hi ha en la ciutat. I no es comencen a parlar de la seva pròpia falla, però eixamplant el camp. Van progressivament i la que inicia el format clàssic de lo que coneguem com revista fallera és pensat i fet en 1912. Entre el segle XIX i el principis del segle XX hi ha una evolució en contingut literari, en contingut gràfic i sobretot en l'edició de les portades. I el pensat i fet, que durà entre 1912 i 1972, una de les revistes més llargues que ha tingut el País Valencià, eren anuaris, perquè les revistes falleres eixien dies abans de la celebració de les falles, precisament per a incentivar la programació fallera. Però se caracteritza per tres coses. Tenien una portada preciosa, artísticament elaborada, després introduïen tots els esbossos de les falles, les dibuixaven de la ciutat de València, parlaven de les falles, i introduïen articles literaris, poètics, fins i tot monogràfic i element de sàtira. Però, com us he dit, els majors escriptors del País Valencià de la preguerra han escrit en la premsa fallera. No n'hi havia després o menys valoració que després passa a la transició. Ara parlarem un poc també del canvi idiomàtic. I després també, analitzant la premsa fallera, també veiem com han evolucionat les diferents modalitats de tipologia de falles, des de la falla política de finals del XIX, principis del XX, molt crítica amb el sistema de la restauració, crítica amb la dictadura de Primo de Rivera, supercrítica en les guerres de Marroc, entraven en política, fins la falla artística o fins la falla monumental, que és la que coneguem actualment. No fa falta que us parle de la falla Convento Jerusalem com és. Però se veu també al llarg d'aquestes revistes com va evolucionant el món de les falles, com va augmentar la programació també de les festes, com va ampliant-se d'un dia o dos de falla fins a la setmana fallera i fins i tot en alguns llocs molt més encara. I com se'n van introduint la música, les processons, les activitats ja teatrals que n'hi ha molt a la falla, i és una forma de, el que diu Antoni Lariño, valencianisme temperamental, emocional. Hem intentat, com ha dit Francesc, fer en el nostre llibre parlar dels diversos valencianismes, no sols polítics i culturals, sinó les diverses maneres de sentir-se valencià. I la premsa fallera o la premsa festiva és també una manera de sentir-se valencià a través de la festa. N'hi ha un grapat, però sobretot
pareu l'atenció en la premsa fallera de la Segona República. Molt ben il·lustrada, molt ben elaborada i, la veritat, a nivell literari, molt aconsellable. Ara parlarem també que el franquisme acaba en tot això, com acaba en tantes coses. Però després també hi ha una altra premsa... Ja? Com diuen en el teatre, apagueu el vostre mòbil. Una altra manera de sentir-se valencià era a través de la religió. Apareixen també revistes de la Mare de Déu dedicades a la Mare de Déu des dels Desemparats, sobretot a partir del 1923, quan se fa la consagració de la Mare de Déu com a patrona oficial de la ciutat de València. I apareix ahí revistes com la coronació de la nostra patrona, la millor corona, la patrona de València o el trasllat de la Verge. Darrere de moltes d'aquestes publicacions, o de quasi totes, estava Josep Maria Ballarri, que ha comentat Francesc, que utilitza una ortografia molt particular. Coronació que s'escriu en C, l'escriu en Q i coses així, molt incomprensibles actualment. Estem parlant que encara no sabem trobar les normes de Castelló. I altres revistes, aquestes pràcticament han desaparegut en l'actualitat, les revistes falleres continuen, i altres revistes que continuen i també tingueren molta acceptació social van ser les revistes vicentines, dedicades a Sant Vicent Ferrer. Anuaris, sabeu que el segon dilluns de Pasqua se celebra la festivitat de Sant Vicent Ferrer, patró del País Valencià, de València, predicador en valencià, el sant valencià més internacional que hem tingut. Té també les seves revistes, escrites majoritàriament totes elles en valencià. I totes tenien el nom de l'altar. Sabeu que els altars dels xiquets de Sant Vicent reprodueixen teatralment sermons típics de Sant Vicent Ferrer. I hem recollit unes quantes. Els altars del Tossal, de Russafa, apareixen, la primera d'elles, l'altar del Tossal, en 1922. I continuen publicant-se en l'actualitat. L'altar de Russafa, el del carrer del Carmen, el carrer del Mar, el Pouet de Sant Vicent, que és el lloc on naix, l'altar del Mercat. Aquestes publicacions continuen publicant-se actualment, perquè per segona dia n'hi ha 11 altars a la ciutat de València i totes publiquen revistes. Però, igual que la premsa fallera, el franquisme el que fa és castellanitzar sobretot i apoderar-se també de la festa valenciana. Aleshores, se produeix un canvi idiomàtic molt nefast des del meu punt de vista, de revistes que abans de la Guerra Civil s'escrivien pràcticament totes en valencià, com la revista fallera o la revista religiosa, comencen a guanyar terreny en castellà. La revista fallera, per exemple, actualment la més famosa és Actualitat Fallera, 100% en castellà. Ha desaparegut pràcticament, excepte en alguns pobles, com Torrent o Gandia, que tenen les seves revistes falleres, en la ciutat de València ha desaparegut la premsa fallera en valencià, actualment. És un element molt interessant per analitzar. I també entrem en les fogueres d'Alacant, que naixen en 1928, que és una imitació, versió Alacant de lo que són les falles. En tota la parafernàlia semblant a les falles. En citem algunes dos importants, que són les fogueres de Sant Joan i el crim del fogueter, aquesta última de 1930. I també les magdaleneres o les dedicades a la Mare de Déu del Lledó en Castelló. Es produeix en general, en totes aquestes publicacions festives, el canvi idiomàtic a partir del franquisme. El franquisme desprestigiava la prosa en valencià, permetia la poesia en valencià, però no li agradava la prosa que estava dedicada a una llengua superior i oficial com era el castellà. De fet, pensat i fet, en 1945, davant de la prohibició d'escriure tota la seva vida en valencià, l'escrigué tota la revista en vers, perquè això no l'havia prohibit el règim. Fixeu-vos fins on arribava l'incendi, no? És a dir, que clar, això és una altra qüestió que els nostres companys filòlegs també tenen un camp d'estudi molt important, el canvi de l'idioma o, més que canvi de l'idioma, la regressió del valencià a través de la premsa festiva en aquest cas, però també d'altres modalitats.
Bueno, jo crec que és interessant veure-ho des d'una perspectiva històrica, fora d'aquest context de la transició que demonitzava un poc les falles per aquesta vinculació molt al franquisme i també al moviment blaver de dreta i d'extrema dreta. Parlaré ara de la premsa política, diguem, de la segona gran fase de la premsa política. Francesc ha parlat dels orígens de 1906, de les primeres publicacions polítiques que plantegen un valencianisme, una reivindicació de la llengua, del territori, d'institucions pròpies polítiques, però, clar, ve la guerra civil del franquisme, eliminat tot això. No es podia parlar de política si no era del movimiento o de Falange Espanyola de les Fonts. Aleshores, clar, la premsa política es converteix en premsa clandestina. I hem descobert un grapat de publicacions clandestines i semiclandestines. I ara m'explicaré. Clandestines, diguem, la primera que apareix és entre 1966 i 1975, poden catalogar-les com a clandestines, perquè encara està vigent la llei de Fraga, la famosa llei de premsa de 1966. I n'hi ha moltes, ara parlarem d'elles. De fet, ara carregaré una xulla ja que no podem... Bueno, ho tenim així, és veritat. Jo puc veure, però vosaltres no. Tenim una taula gran en la qual s'explica tota la tipologia de premsa satírica. Però després n'hi ha entre 1976 i 1977 una semiclandestinitat. Mor Franco, però continua fins al 77 vigent la llei Fraga. I el 1977, l'1 d'abril, s'elimina la llei Fraga i se suposa que no hi havia llibertat d'expressió. Però aquesta llei de 1 d'abril del 77 prohibia tres coses. Parlar contra la unitat espanyola, parlar contra la monarquia que la fica Franco, Joan Carles I, i parlar mal de l'exèrcit, precisament els tres temes preferits de la premsa clandestina. Aleshores, clar, la premsa clandestina continuarà sent clandestina. Hem utilitzat també el terme de semiclandestinitat fins a ben avançat en 1978 i fins i tot algunes s'atreviren a treure de posi legal a principis dels anys 80. Aleshores és molt interessant perquè hi ha moltes famílies de... Bueno, podria ser la pantalla millor, un poc així, perquè tenim... És una premsa que, bueno, no ho havia dit, però a partir de les normes de Castelló de 1932, que, com sabeu, és l'adaptació de la norma de Pompeu Fabra al País Valencià, en general, fins a la transició i la famosa batalla de València, hi ha un consens entre dreta, esquerra, valencianisme cultural, festiu, etc., d'escriure unes normes ja més polítiques, el que estava comentant Francesc abans, que ja alguns escriptors ja volien anunciar. I la premsa clandestina siga de signe polític perquè n'hi ha valencianisme, premsa de valencianisme cultural clandestina, però que era crítica amb el règim, com parlem, o fusió nacionalista, però després tenim del Partit Socialista, de la socialdemocràcia, tenim Lluita, Esquerra del Partit Socialista Valencià, que és l'antecedent del Partit Socialista del País Valencià, que després se fusiona al PSOE, i és PSPB-PSOE. És a dir, tota aquesta evolució política també la podem veure analitzant les les diverses publicacions de la premsa clandestina. Després tenim, a banda del PSOE, fixeu-vos les del Partit Socialista, Lluita, Esquerra, el poble valencià que hi ha del PSPB i després la del PSOE a banda. Després n'hi ha una altra que es diu Convergència Socialista del País Valencià i ahir se veu un poquet, i en aquest moment també analitzem el moment de fusió entre el que era el PSPB i el que era el PSOE espanyol. I fins i tot el Partit Socialista del País Valencià, que encara predominava l'agricultura bastant en el País Valencià, tenia la fulla del camp. També és una cosa interessant, la premsa agrícola, o bé a través de la premsa clandestina o ara veurem a través de la premsa especialitzada. Després, els més editors de premsa clandestina és el Partit Comunista, o els partits comunistes, perquè no estem parlant del PC, sinó que estem parlant d'una disgregació que n'hi ha en tota Europa, però particularment en Espanya, a partir del PC, hi apareixen maoistes, trotskistes, ahí tenim a totes les famílies habides i por haver en el Partit Comunista. I tenim Lluita,
La veu del camp, no perden de vista l'esquerra al camp, mai, el camp, noves xermanies, nova xermania, full d'informació del País Valencià, la nostra veu, lluita, etc. N'hi ha una família també dins del comunisme, que és la família nacional, dues famílies extremadament nacionalistes, que és el PSAN, Partit Socialista d'Alliberament dels Països Catalans, que lluita en Barcelona, però a partir de 1978 la redacció està en València i dirigida per Josep Pia, i diguem que en la seva segona època lluita, que desapareix en 2015, és a dir, tingué una vida llarga, 1969, 2015, i fa més de 500 exemplars, la segona època la tindria a València, per això també l'hem inclòs en la publicació. I després apareix Eines de l'Horta i Capçana de la Ribera Baixa. Tres publicacions independentistes que aboguen per una unificació política dels Països Catalans. Pensem també que en el franquisme apareix Nosaltres els Valencians, La llum dels Valencians d'Andrés Guarner, Nosaltres els Valencians de Joan Fuster, una sèrie de llibres que donen lloc al nou valencianisme democràtic. És una nova que trenca amb aquests conceptes més tradicionals de la preguerra. Assimila alguna cosa, aquest pancatalanisme que no tots els partits abans de la Guerra Civil tenien, però que, jo sempre ho he dit, abans de la Guerra Civil encara, o en l'època foral, els catalans i valencians eren germans, després començaren a ser cosins, i en la transició és quan es començaren a ser cosins germans. Cada vegada la familiaritat anava més allunyada. És una anècdota. I després tenim també publicacions molt interessants de Nova Germania, que estava Josep Vicent Marquès darrere de Nova Germania, que diguem que també no acaba de ser independentista, però acaba de promociona un federalisme dins d'una república espanyola ibèrica. Tota aquesta premsa clandestina, diguem que és un exemple del sobiranisme valencià, que no està en la línia tan independentista, però tampoc en la línia autonomista. Aquestes publicacions, i Nova Germania edita Nova Germania, La veu del camp, unes quantes. I després també tenim premsa en valencià clandestina, nacionalista, del Partit Canvi Valencià o del Partit Cavall del País Valencià. Estava Laura Pastor, que formava part d'una de les 10 de Alaquàs, que això també és una altra història que contem en el nostre llibre. Analitzar la premsa, al final agafem 42 publicacions clandestines i semiclandestines, que es diu molt prontes, són bastants, però tots tenien en comú tres coses. Cadascú volia el seu públic, els seus militants o els seus simpatitzants, però coincidien en que utilitzaven les normes unitàries a Castelló. Reivindicaven la democratització de l'Estat. Cadascú volia una fórmula diferent. Eren totes republicanes, excepte si contem, situem Acció de la Unió Democràtica del País Valencià o les revistes carlines. I després són totalment antimonàrquiques, allò que prohibia aquesta famosa llei del 77, i molt crítiques amb el franquisme. Reivindiquen pràcticament totes l'abolició dels estaments repressors del franquisme, que encara existia. Penseu que encara no s'havia aprovat la Constitució del 78, encara no tenim autonomia que comencem en el 82. Estem en la transició. Aleshores, hi havia encara moltes coses que estaven començant a escriure i no sabien si al final haurien de tindre democràcia. No és l'època de la preautonomia valenciana, 1976-1982. Una època molt interessant que anem a través de les revistes contant-les i cadascú des de la seva vessant. N'hi ha una, aprofitant que ja que no tenim l'ordenador, però n'hi ha una que és especialment significativa, que és Caldir, del Partit Comunista del País Valencià. És el prototip d'una revista que comença pràcticament en ciclostil, com moltes d'aquestes revistes clandestines, sense depòsit legal, clandestina total, però quan se legalitza el Partit Comunista en Pasqua, en abril del 77, si no recordo mal, el Saló de Santo Rojo, al final ja es comença a caure el cabell, fins que trau el depòsit legal.
I aquesta revista té una particularitat, a banda que assumeix el nou valencianisme, totes aquestes famílies, comunisme, socialisme, valencianisme cultural, crec que n'hi ha alguna més, però n'hi ha anarquistes, republicanes estrictes, la democràcia cristiana com a acció i sindicalisme obrer, que també l'analitzem, totes abracen el nou valencianisme, reivindiquen l'estatut d'autonomia, algunes van més enllà com Nova Germania, que vol un sobiranisme ja una federació ibèrica, o algunes com les del PSAN, que diuen no, independència i països catalans. Cadascú des de la seva manera, però sí que tenien clar dues coses. Recuperació dels drets polítics valencians i recuperació de la llengua i la seva normalització. Que deixa d'estar en una llengua prohibida. Aleshores, cal dir, independentment que el Partit Comunista té també una cosa que tingué la transició valenciana, sobretot, que aglutinar les forces antifranquistes, nacionalistes, més en la línia del jacobinisme autonomista, però cal dir, d'alguna manera, no sols escrivien comunistes, sinó que intel·lectuals ja més en la línia del socialisme, fins i tot en la línia d'una dreta més democràtica com la democràcia cristiana. Després també parlem d'una premsa molt interessant i poc coneguda i poc estudiada, que també pagaria la pena fer alguna monografia sobre ella. Les revistes de l'exili i la emigració valenciana. Els valencians, tots la resta d'Espanya, republicans emigrant, aquells que pogueren fugir i escapar-se de les presons i de l'afusellament, malauradament. I n'hi ha una sèrie de països que acolliren molts exiliats republicans, sobretot Mèxic, però n'hem recollit algunes publicades en Mèxic, Argentina, França, Brasil, Uruguai, algun país sembla molt oblidable, l'Amèrica Llatina i França. Escrit, és clar, en castellà, amb algunes introduint elements en valencià. Clar, pensem que estan en una zona, en països castellanoparlants, però parlen del País Valencià. És un valencianisme enyoradís, nostàlgic de la terra, que descriu molt la festa, les tradicions, la història, va recuperant la història foral, desconeguda, que tenim els valencians, però està escrita dins del que seria el que avui diríem un valencianisme regionalista. No qüestiona mai la unitat espanyola, com podia ser el PSAM o la Germania, però des de l'exili republicà se'n recorden de València. I el més interessant, que algunes d'elles, sobretot les que s'editen en Mèxic, una se diu Levante, de 1943, en la Casa Regional Valenciana de Mèxic. Mediterrani, en 1944, i després Senyera, que va ser la més llarga, la més important, és una preciositat de revista, que s'edita entre 1951 i 1976, que és molt temps. Ara tota la Casa Regional Valenciana de Mèxic ha desaparegut i tot el seu fons l'ha cedit a la Biblioteca Valenciana. Seria molt interessant també fer una història d'això, perquè és una casa que tot aquest valencianisme enyoradís, nostàlgic, regionalista, com diríem avui en dia, però estan en contacte en les cases de Catalunya, de Mallorca, totes les cases d'exiliats espanyoles, en l'obrerisme, etc. Clar, fins i tot Senyera li escriu un escrit a Juan Carlos I, en l'època de la transició, dient-li, per favor, llibera vostè els presos polítics, que després se fa la llei d'amnistia, però ja des de Mèxic, una premsa valencianista com Senyera ja li ho estava demanant al rei. Així recollim moltes anècdotes i moltes històries. Però després també els valencians s'enduen la festa. Sabem que tenim el xent festiu i editant revistes falleres en Mèxic, en Argentina, en Brasil. Hi ha una revista fallera escrita en portuguès, també, que parla de les falles valencianes i ja sabeu el que és una revista fallera, que introdueix literatura, textos d'història, de tradicions, no sols parlen de les Tenim una des de Terra Valenciana de Montevideo, de l'Uruguai, Pensat i Fer, de Sao Paulo, aquesta està escrita en portuguès, molt graciós de Mozambique, i després n'hi ha algunes en Xile que es diu Arte y Fuego, Falles de Córdoba d'Argentina, o la Falla de Xile.
Però ja us he dit que, sobretot senyora, mira, si vols ensenyar senyora, normal que m'he pegat per intimidar-lo, que si no... Senyora, fixeu-vos ja, fa un recopilatori de totes les que havia publicat, no? Molt ben il·lustrades. Aquestes publicacions també pagaria la pena com a apuntar francès d'analitzar els historials els il·lustradors que les han pintat, que les han dibuixat, les portades i l'interior, perquè estan els millors, els que estan fent primer la línia a la seva època. Bueno, després, molt interessant veure la premsa de l'emigració, però també n'hi ha de les cases regionals, n'hem vist algunes, de cases regionals en l'estat espanyol, sobretot les de Barcelona, que clar, a l'estat de Catalunya, i sí que estan escrites en valencià. I algunes fins i tot s'enduen la Falla i la Mare de Déu de Desemparats a Barcelona també. S'esbossa també aquesta manera, ja que us he dit, religiosa de sentir-se valencià per a molts. Ja després parlarem de la revista Sau un poquet i veureu com la religió està present en el valencianisme. Hi ha també un grup de premsa cultural, que ja l'han anomenat Francesc Algunes, que s'editen a partir del franquisme. El franquisme suposa un tall radical a la que és el valencianisme en tots els sentits, prohibició, persecució de la llengua i limitar-la a la poesia, a la safareria. I clar, les revistes falleres que us he comentat acaben seguint castellanitzades i fins i tot amb poca literatura en prosa en valencià i fins i tot totalment desvirtuades de lo que són les revistes falleres de la República. I com és les revistes culturals amb la revista Esclat, una revista literària del grup Torre, iniciat per Casp i Adler, que també estava entre ells Joan Fuster, però al final acaben tots malament i cada un Fuster s'inclina pel nou valencianisme i Miquel Adler i Xavier Casp s'inclinen pel blaverisme, per el secessionisme lingüístic que no ho havien sigut. Aleshores, clar, és que la batalla valenciana marca també un abans i un després en el valencianisme. I clar, estem en el franquisme i com se pot reivindicar el valencianisme? Quasi com a Mèxic, en castellà. I apareix la revista València Cultural, Sicània, que la feia Nicolau Primitiu, que té la seva biblioteca, va ser bibliòfil, investigador, i la va dirigir escrita en un 30% en valencià, però tenia que utilitzar molt castellà. I per a no enemistar-se amb el règim, perquè n'hi havia censura i li limitava l'ús de la llengua i també, encara que escrigués en valencià, de què tenies que escriure, doncs en quan feia algun afalagador article en castellà, hablando las glorias de España, el Cid i Siglo de Oro i tal, però introduint elements d'història valenciana desconeguda per als valencians, parlar del Consolat del Mar, de l'època floral, de la fundació del regne, de Jaume I, de personatges que tenim oblidats, fins i tot intel·lectuals, escriptors, etc. Doncs això ho inicia un home cristià, empresari, valencianista també de la preguerra, que havia sigut també president de l'Obarcenat, un personatge molt interessant, que aglutina els post-crepuscles del valencianisme de la València franquista. Segurament per ser catòlic l'home i ser empresari, el règim no anava per ell, però també va ser molt astut, perquè, com us he dit, aquesta revista que se diu Sicània l'enfoca molt bé perquè quan demans i dius, bueno, no té res que veure reivindicar la unitat de la llengua catalana, que la reivindicava ja en aquesta revista, i després parlar del Cicampeador i de tots estos del Siglo de Oro o de los emperadores de los Àustries, que clar, tenies que fer aquest paper. I després ve València Cultural, que utilitza menys la substituïs València Cultural dirigida per Vicent... Ai, no me'n recordo el nom, però bueno, n'hi ha altres noms així. Dir-vos que almenys introduïm més de 1.000 noms de personatges de valencianistes, entre editors, directors. Vicent Badia, que després estava en Saó i en altres publicacions. Vicent Badia i Nicolau Primitiu eren germanets, anaven de la mà i promoven els projectes culturals. València Cultural era valencianisme en castellà, perquè el règim li va limitar més l'ús de la llengua i al final acaba escrivint un 10% en valencià. Però ja estem parlant de l'època del Concili Vaticà II,
que en la Sagrada Constitució de la Litúrgia, que és el nom que li donen a un decret que aprova Joan XXIII, per a dir que les misses ja no se farien en llatí, sinó que se farien en les llengües nacionals de cada país. Foren d'estat o no foren d'estat. No ho diuen tan clar d'aquesta manera, però tots els països catòlics comencen ja a traduir la seva litúrgia a la seva llengua originària. Clar, i ja València Cultural, d'una forma molt valenta, està reivindicant la missa en valencià. I això per als que no som, en el meu cas, que no soc practicant ni home de missa, és molt important perquè pensem en l'Espanya de Franco, el catolicisme, el nacionalcatolicisme. És a dir, el catòlic estava ben vist en aquella època i el fet de reivindicar la missa en valencià no era una cosa menor. I s'ha lluita continuarà després Gor, després Saó i tot el progressisme catòlic que s'aglutina al voltant de la JAC, la Joventut Rural Catòlica, la JOC i altres elements i associacions que al final tots els desembocaran en Saó. D'això parlarem després. També n'hi ha revistes culturals ja universitaris, com Diàleg i Concret, i ahir ja trobem alguns futurs escriptors intel·lectuals, el que s'anomena la generació valenciana d'escriptors, la generació valenciana d'escriptors dels 60. Els nascuts en 1960, 1962-64, com Eliseu Climent, Joan Francesc Mira, Alfons Cucó, intel·lectuals que estaran després vinculats a partits d'esquerra i valencianistes o nacionalistes que tindran un gran protagonisme en la transició i en la democràcia. Ja escrivien en Diàleg i en Concret. Revistes que Joan Boquet, editades a la Universitat de València, però interessants. I després, dins de les revistes culturals, tenim també una cosa molt important que no s'havia produït abans en cap moment de la història de la premsa valencianista. Revistes culturals locals. Estem en un moment de recuperació de la memòria històrica nostra, de l'època floral, de redreçament cultural, de reivindicació del valencià, de reivindicació molt de l'autonomia, i aleshores en alguns pobles apareixen ja publicacions que en l'àmbit modest local estan també en aquesta línia, com Burissana, que és la més antiga, Burissana de Borriana, naix en 1956, en castellà, però a partir de la transició es valencianitza i ja s'edita en valencià. Raons de Picassent, Carrafata, etc., n'hi ha una part. S'editen en Xixona, Oliva, Silla, Novelda, Cullera, l'Alcúdia també està parlant, o l'Alban, és molt important, és la ciutat d'Alcúdia. En el meu poble l'Alban cap, com a anècdota del llibre no el trobareu allà, és una llàstima. I després també se centrem en els cineclubs, tots hem sentit parlar dels cineclubs i els teleclubs. També n'hi ha alguns pobles, al País Valencià hi ha algun estudi que n'hi ha vora 80 cineclubs repartits en el País Valencià, que és una forma de fer a través de les pel·lícules i del cinema també cultura en valencià, perquè després se comentava la pel·lícula, es parlava en valencià i de pas es parlava de política, que estava dient francès. Quina publicació no té política? Fins a una innocent revista com la de Sant Vicent Ferrer, com parla de sermons i del predicador en valencià i en la nostra llengua, la llengua de Sant Vicent. I tenen unes característiques aquestes publicacions culturals del franquisme que després tindrà la premsa informativa general que va parlar. Utilitzen ja les nomes de Castelló, sense excepció. Sí que és veritat que després de la transició apareix el secessionisme lingüístic, les famoses nomes del Puig del 79, i hi ha algunes publicacions vinculades a Càspia, Miquel Andeler, com la revista Murta, que utilitzen ja aquest valencià secessionista. En lloc d'escriure cotxe en TX, doncs cotxe en CH, però al final se diu cotxe. I se pronuncia, ja sabeu què vos vaig a dir jo del secessionisme lingüístic. Totes majoritàriament, al 100%, ja a partir d'aquestes revistes, algunes ja publiquen en nomes secessionistes, però fins i tot quan apareguen les publicacions del balearisme de la transició, el 95% de les publicacions en valencià, i actualment ja pràcticament totes, respecten la normativa unitària de la llengua catalana,
les normes de Castelló en totes les redactacions espanyoles. Aleshores, això és un avanç important, que també els nostres amics companys filòlegs també han estudiat alguns i podria ampliar-se també l'ús, els usos lingüístics a través de la premsa valencianista. I una altra cosa que tenen en comú, que assumeixen el nou valencianisme democràtic, no vol dir que siguin totes fusterians, perquè Fuster tenia una línia ja, advocava també per la unitat política dels països catalans. Tenia una frase que deia o ens unim en la diferència o desapareixerem com a poble. És una frase molt típica d'ell, però no vol dir que sigui tot Fuster, tot fusterianisme. Pensem que Sánchez Guarner i altres intel·lectuals també escrivien obres importants que ens fan adquirir consciència de lo que som. Sobretot la llengua dels valencians de Sánchez Guarner va ser també un referent. Parlen de llengua, d'història, de cultura a nivell local, igual que Sicània, igual que València Cultural i igual que la revista Gor, que ara comentaré. Totes donen lliçons de llengua, això sí que ho han estudiat el nostre amic de la Vall, de Connecticut, totes donen lliçons de llengua perquè penseu que el franquisme, al prohibir la llengua des de l'època de la República, no se sabia escriure valencià i totes introduïssin una secció de com escriure valencià, no només ortogràfics. Comencen a escriure la generació d'escriptors en 1960, amb intel·lectuals des de Vicent Ventura, Joan Francesc Mir, Alfons Cupó i molts altres més. I assumeixen, clar, estem parlant ja del tardofranquisme i la transició, assumeixen els 5 pressupostos bàsics que aglutinen el nou valencianisme, amb matisos de Fuster, ja us he dit, alguns són autonomistes, altres sobiranistes i altres independentistes i altres totalment centralistes i uniformistes espanyols. Totes reivindiquen l'Estatut d'autonomia, totes reivindiquen la legalització i normalització del valencià, el fet comarcal, això és novedós, el comarcalisme, clar, sabeu que des de 1873 tenim l'estat dividit en províncies, el fet de reivindicar l'autonomia anava associat també al fet comarcal, tot i que sabeu que l'autonomia, l'Estatut d'autonomia, cap autonomia de l'estat espanyol ha suprimit les províncies, però estan ahí. Però el nou valencianisme ja reivindica el fet comarcal i, de fet, tota l'onada de premsa local i comarcal que ha hagut després en la democràcia que continua havent, segueix aquesta línia. Després, assumís també els símbols nacionalistes de l'esquerra de la transició. Símbols, la bandera dels Bodebarres, el nom del País Valencià front al Regne de València, que com sabeu ara l'Estatut diu que és Comunitat Valenciana, però bueno, ojito con lo que vean un pueblo del Estatut, perquè diu Comunitat Valenciana, però també té dit el lloc que digues Regne de València, País Valencià, que això a algú se les oblida. I sobretot la difusió de la cultura valenciana en un sentit ample de la paraula. Abraçen estudis, i això la revista Saó ho sabrà fer molt bé en els seus quaderns. Anem a parlar del País Valencià, cinema del País Valencià, la universitat del País Valencià, l'agricultura del País Valencià, l'economia del País Valencià, els ports del País Valencià. Totes les facetes del País Valencià s'han inventat i és una forma de redescobrir la nostra identitat. Diuen que estimar és conèixer i és una forma d'estimar. I sobretot sí que utilitzen moltes ja, pràcticament el 100% el valencià, moltes d'elles, i el valencià és com una ferramenta, així com en les revistes falleres o religioses que hem comentat, és com una llengua de comunicació perquè se seguia una tradició, perquè n'hi havia molt de valencià parlant, no havíem patit encara la immigració, l'èxode rural que vingui en els anys 50 o 60. Ho utilitzen com una cosa més normal en la comunicació, clar, després del franquisme i la repressió, i la forma d'utilitzar el valencià és també un element reivindicatiu. L'utilitza el valencià perquè reivindica el valencià i el vull com un element normalitzador. És una politització un poc més de la llengua. La transició tenia coses bones i coses males, que això ja ho sabem. Així tenim una portada de Sicània, de Nicolau Primitiu. Algunes, no sé si ho has comentat, Francesc, quasi totes tenen una pàgina, el que estava comentant Francesc, les característiques tècniques, la història, però aquelles més importants en tenim 40 a doble pàgina, per exemple, Sicània.
Després València Cultural també li donen 2 pàgines, o la revista Agor. La revista Agor que és important perquè és una revista bibliogràfica, diguem-ne que és, igual és un poc pretensiós, però la mare de la criatura del fustenerisme, aglutina tots els elements de l'esquerra que veuen el nou valencianisme a través d'una revista que parla de llibres. Però, per exemple, fa un comentari, un exemple, de la reivindicació de la missa en valencià de Vicent Miquel i Diego en el seu llibre i aprofita per a fer aquest comentari la reivindicació del valencià en l'església. I això era molt fort, sobretot perquè pensem que l'església, els que anaven a missa en aquella època eren conservadors i molt espanyolistes. I després reivindiquen el valencià en altres... I després, per exemple, també quan comenten la llengua dels valencians, que també ells fent comentaris de llibres fan valencianisme, perquè reivindiquen la normalització del valencià en tots els àmbits de la política. I alguns, per exemple, quan parlen del conflicte lingüístic valencià de Josep Aracil, parlen parlen d'aquesta situació de disilòsia, de mineralització de la llengua. Els servís per a dir, senyors, així està el castellà que ha dominat, nosaltres som una llengua minoritària i hem de fer alguna cosa per a recuperar-la. De fet, la revista Word, que va dictar Joan Senell, de la democràcia cristiana, però que estava Enric Valor i també... Ai, Soriano, sí, se m'obliden els noms. És que tenim més de 1000, que mos dic llocs. José María Soriano, que pensava que dediquem el llibre a José María Soriano Bessó per la seva contribució a la premsa valencianista de la transició i a José Lluís Bauset, tal llibre dedicat, no? De la redacció s'encarrega José María Soriano i de la correcció de les seccions s'encarrega Enric Valor. I li donen una qualitat a aquesta publicació tremenda, no? Al 100% escrit en valencià, clar, molesta el règim i la borra del registre de publicacions periodístiques de l'època. I aleshores Joan Senell inicia un procés judicial, perd el juí, al final, amb una sentència del Tribunal Suprem, que citem allí els noms, no sé si la citem, però crec que nomenem els noms dels executors d'aquesta nefasta sentència de tancament de vot, però dins una escola tremenda. Jo vaig a llegir així uns noms. José María Soriano Bessó, Enric Valor, Amadeu Fabregat, Santiago Miner, Rafael Lluís Niñoles, Joan Fuster, Rodolf Cirera, Lluís Alpera, Josep Xiner, Vicent Soler, Erika Simó. Vos sonen tots aquests noms, no? Gai Pauver, Lluís Fondemora, Vicent Sorribes, Pere Rintorn, Alfons Curcó. Tota aquesta gent després la trobarem en Saó i en totes les publicacions valencià que sorgeixen en la transició. Diguem que aquesta premsa del franquisme en totes les seves dificultats ja parlarà. Són una plataforma de creació de líders democràtics. Persones que escriguen en aquestes, completament més en el port, però també en València Cultural i en Sicània, després es veurem en premsa en castellà, però també molta en la premsa en valencià, fins i tot en Canal 9 i fins i tot en periòdics importants. Han sigut periodistes, escriptors, dirigents polítics, sindicalistes de primera línia. La premsa de la transició, sobretot, que ara parlaré, aquesta premsa del franquisme ja ho és, però sobretot la premsa de la transició ja és aquesta plataforma de creació de líders democràtics. No n'hi ha sindicalista, polític, de la primera autonomia o de la preautonomia valenciana i de l'autonomia valenciana que s'aprecia, que no hagi escrit en Saó o, per exemple, en la revista Obra. I així ja en la transició trobem una cosa un poquet més normal. Apareixen una sèrie de publicacions d'informació general que ja és la primera vegada que se dona, se dona l'hora en l'època de la República, és el diari que dura 3 dies, però se diuen no sols anem a parlar de llengua, cultura, història i cultura, sinó que anem a parlar de política, anem a parlar de lluites obreres, anem a parlar de democràcia, d'Adolfo Suárez si fa falta. Anem a entrar en la normalitat informativa. O diguem premsa d'informació general, però sí que tenen gran contingut valencianista. I apareix, entre altres, la revista 2 i 2, que és la precursora de València Semanal,
Dos i dos es publica en el 76, dura 2 anys, i edita també un suplement. Bueno, s'edita majoritàriament en castellà, però introdueix bastants articles en valencià. I després edita Quadern 4, íntegrament en valencià, dedicat ja a la cultura. Però dos i dos, que estava en la Unió Democràtica del País Valencià i el Partit Socialista del País Valencià, PSDB, i Unió Democràtica, que se presenten en les eleccions del 77 i els resultats són nefastos, és a dir, perden, no tenen ni un diputat, però sí que en la transició impulsen aquest nou valencianisme democràtic que aspira a que quan se faci l'Estatut d'Autonomia a governar o a tindre un poder, que al final tot aquest valencianisme del franquisme i la torxa la recull el Partit Socialista del País Valencià amb la llei d'ús i a personatges coneguts com ja sabem, Silvia Sisca, etc. Però bueno, són publicacions importants, dos i dos de València Setmanal, per entendre la dinàmica de la transició. Perquè la transició diu ejemplar, pacífica, ni pacífica ni ejemplar, és a dir, n'hi havia molta violència de l'extrema dreta en el País Valencià. Es parlava molt dels atemptats de l'ETA en aquella època, però si tenim l'extrema dreta ficant bombes a intel·lectuals com Sánchez Guardiola i Joan Fuster, cremant llibreries com la papereria Vila, cremant banderes, agredint el president de la Diputació, el president autonòmic José Luis Albinyana, matant a Mica Regau i matar l'extrema dreta. Aleshores, s'han detectat, crec que Francesc Ballar en un estudi molt interessant que parlava de mencionar-lo, més de 1.000 episodis de violència de la dreta, bueno, l'extrema dreta, que molta d'ella vinculada al GAP, col·locació nacionalista i al blaverisme. Bueno, això és una altra història. I també hi ha una revista molt interessant que entrem ja en el destape, que es diu Reporter, que és la germana d'Interviu. La mateixa empresa que edita Interviu fa Reporter i fa 3 delegacions a l'estat espanyol, una en Madrid, una a Catalunya i una al País Valencià. I qui escriu en el País Valencià? Amb una portada d'una dona en topless, com a Interviu. I això venia molt en aquella època. Però independent d'això, la edició del País Valencià està Joan Fuster, amb el Fabregat, alguns escrivint en valencià, excepte Joan Fuster, que encara que a revistes va llegir en Madrid, la manera que escrivint en valencià. I després hi ha un grapat també de periòdics. Estem parlant ja de la premsa informativa, aquella que ja separa informació d'opinió. La premsa política que estem parlant de l'època de la República, abans de la Guerra Civil o de la clandestinitat, és una premsa molt carregada d'opinió i poca informació. Aquesta ja entra un poc en la línia, un poc encara un poc artesanalment, n'hi ha de dir-ho, en el que és la premsa informativa, separar opinió d'informació i donar notícies locals. I n'apareixen moltes des de Traiguera, que naix en Traiguera, en 1975, i continua editant-se, l'Erocho del Canal, la Creixera o la Safor de Gandia, Instituts de Guardamar, n'apareixen moltes. Diguem que és la primigènia premsa comarcal en valencià. N'hi ha que dir que la premsa local i comarcal actualment és minoritària encara respecte a la premsa comarcal en castellà, representa, depèn dels estudis i de l'any, no supera mai el 20% de tot el volum de premsa local i comarcal, la premsa valenciana comarcal, i la resta és en castellà. És a dir, encara continuem sent una llengua minoritària, però hem avançat. Mira, si vos ensenyo la caridad, 2 i 2, per exemple, llibertat, amnistia i estat de l'autonomia. Ja us he dit la línia, no? Està meditat, assumís el valencianisme també cultural, polític, entra en una línia autonomista, no? O 4, fixeu, li dedica un suplement a Sánchez Guardiola, o és un suplement cultural, o a Joan Fuster, si la penseu així. Perquè cada publicació té la seva història. Després també la revista SAO, naix en el 76, que és l'única de la transició que continua editant-se i que aconsegueix una cosa que no havia aconseguit mai l'això del periodisme valencià. Francesc ha parlat de la premsa satírica anticlerical, antimonàrquica, i l'anticlericalisme ha anat molt unit a la substància valenciana i sobretot al republicanisme.
la revista La Saó aconseguís unir el progressisme catòlic amb el nacionalisme agnòstic fusteller a través de Vicent Ventura. I a partir d'ahir, el mateix Joan Fuster, el Francesc Vila i un grapat d'intel·lectuals de la línia valencianista han escrit això. Íntegrament escrita en valencià, hauria d'haver-ne portat una, l'última, però va ser mala. Últimament la seva marejada, és que com a llista hem ficat molt en la rana. Últimament porta l'Anna i el Museu del Pablito, que tinc que reconstruir, i vaig molt marejat. Però sí que la volia veure i mira, si no és veritat. És l'única d'esta fornada que encara es conserva i té una cosa molt important. Independentment de... És una revista mensual, perquè no és una notícia informativa diària i no dona informació d'actualitat. És una revista d'anàlisi i reflexió i de reportatge. És un periodisme de professionalitat molt bo. Però té una cosa molt bona. Des del 76 edita una cosa que es diu el Quadern Central. Un suplement de 16 o 20 pàgines monogràfic, que els millors especialistes d'alguna cosa en qüestió, per exemple, el periodisme valencià, un suplement. L'agricultura valenciana ara està traient, a causa de la lana, al llarg de l'any, suplements que analitzen la lana i els efectes en els pobles, en l'economia i en les víctimes des de diverses vessants. És molt interessant també fer un seguiment de Saó en aquests suplements. I n'ha editat des de... no sé, crec que portem ja 530 números per ahir, 530 quaderns que parlen d'universitat, geografia, ciència, de totes les vessants que pugui tindre la societat valenciana. I va haver molt de referència per a estudiosos i per a documentar-se. Jo acabé dient una coseta més i ja està, perquè jo crec que ja s'han passat els temps que havien marcat, però vull deixar les nostres. N'hi ha altres. N'hi ha dos que els tenim especial afecte, que és Vida Cooperativa, que la dirigeix José María Soriano Bessó. José María Soriano Bessó està en Cork i en moltes coses, i en el camp valencià. I que parla del cooperativisme modern valencià. El cooperativisme que naix de l'experiència de la cooperativa de Mont d'Aragón del País Basc i que així en el País Valencià imita i crea cooperatives, per exemple, la cooperativa Consum, entre altres, la nostra escola comarcal o l'escola La Fiorida, per citar algunes. I Vida Cooperativa el que fa és adreçar-se a tot el territori valencià i utilitzar el bilingüisme 50-50, valencià-castellà, algunes vegades més castellà, algunes vegades més valencià, perquè va dirigida a les comarques castellano i valencianoparlants. És a dir, per allò que estava comentant Francesc, de la nostra particularitat, estructura sociolingüística o característiques sociolingüístiques. I també ho fa Camp Valencià, que ha editat la Unió de Llauradors del País Valencià, que ara se diu la Unió Llauradora, per això de reivindicar la figura femenina, que és un país perfecte. I la comença també dirigint José María Soriano Bessó en 1975-77. La Vida Cooperativa naix en el 75 i continua editant-se Camp Valencià. Encara continua editant-se, també utilitza un bilingüisme perquè aglutina també els llauradors de Requena, els llauradors de l'Horta i els llauradors de la Ribera, aleshores utilitza les dues llengües. Vida Cooperativa desaparegué en 2012, però també ha sigut una revista molt interessant perquè ha recollit totes les reivindicacions de les cooperatives que n'han sorgit moltes des de consum fins de serveis, de construcció. Diguem que el grup valencià cooperatiu se crea també aprofitant la plataforma d'esta revista. És a dir, que si se vol també conèixer la història del cooperativisme modern valencià, n'hi ha que anar a aquesta revista. Si se vol entendre l'evolució del sindicalisme agrari democràtic valencià, n'hi ha que anar a Camp Valencià. I després una altra que també és molt bonica, que continua editant-se, que neix en el 57, és l'Ester, és excursionista. Ens serveix aquesta revista també per analitzar el moviment excursionista que neix en el... I estem davant d'esta anècdota, que va d'un extrem a l'altre, crec jo, és una forma de reivindicar la identitat valenciana a través de la terra.
través del patrimoni natural, a través de la natura. Tots ens sentim, almenys des de l'Horta, ens sentim molt orgullosos de l'Albufera, malgrat la seva contaminació i la seva problemàtica. I tots en cada territori se sentim orgullosos de la Serra Grossa, de la Sierra de la Vall o del Benicarell. És una forma també, a través del coneixement del territori i de l'excursionisme, en moltes especialitats, espeleologia, senderisme, etc. Continua editant-se aquesta revista, ara en color, en blanc i negre, i m'agrada un poquet acabar en aquestes publicacions nascudes en temps molt antics, perquè quan parles dels alumnes, vos conto una anècdota d'una alumna molt graciosa i acabo. Jo me vaig llicenciar el 1985, que ja és, Sí. I en un treball d'una alumna estava fent un reportatge i va ficar, imitant lo de la Guerra de las Galaxias, en un tiempo lejano, muy lejano, 1985, ya me ha tocado morar desde